Primer de tot, em dic Marta Barberà, qualsevol dubte que tingueu, ataqueu, no us talleu, via xat, teclejant. Vinc aquí convidada pel casal Mas Guinardó dintre una activitat englobada dintre del Renova la teva roba. El Renova la teva roba és una iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona que engloba tota una sèrie d'activitats i d'iniciatives que habitualment inclouen també una xarxa d'intercanvi de peces de roba. L'objectiu del Renova la teva roba bàsicament és ajudar a fer un ús més conscient de la roba que tenim a casa, perquè de vegades no l'estem fent servir, però sí que seria vàlida per a una altra persona. Això és una forma de fomentar el consum responsable, de reduir residus i de créixer una miqueta amb sostenibilitat que falta ens fa a tothom. Llavors, aquí al casal Mas Guinardó, que és on em trobo ara, en aquest taló de fons tan estupendo, fem aquest taller d'estampació de roba amb llapisos de cera. Bàsicament, ells em van contactar per tractar de trobar una activitat que anés en línia amb aquesta iniciativa, el Renova la teva roba, i jo des d'un projecte personal que es diu Second Funniest Thing, que vol dir la segona cosa més divertida, fa molt de temps que comparteixo aquesta tècnica perquè em sembla meravellosa. Mireu, és una tècnica d'estampació de roba molt casolana, molt senzilla, fins i tot si teniu nens a la vostra vida, incluïu-los al vostre procés creatiu perquè només hi ha un moment de planxa que, bueno, sí, doncs hauràs d'anar amb una mica de compte perquè no es cremin els nens, però la resta és que és superintuïtiu. Característiques d'aquest tipus d'estampació. Punt número 1. És molt, molt, molt resistent. És a dir, si en algun moment us cau una miqueta de llapis de cera amb un trosset de tela i no us retireu abans de planxar, és que abans se us destrossa la samarreta que no passa amb la pintura. O sigui, és molt bèstia el molt que agafa. Sí, és indestructible. Més característiques. Us pot donar resultats molt similars als de la serigrafia tradicional. Ara veureu, ara farem tot tipus de prova, amb, sense plantilla, diferents tipus de reserves, també així natural, tal com cau. El kit de la qüestió per aconseguir resultats semblants als de la serigrafia és, com no, treballar-te una bona plantilla. Bàsicament, penseu que una plantilla, al cap de la fi, no deixa de ser una reserva, no? Per exemple, jo tinc aquí una talladeta, que és una de les que us posava per descarregar, així en plan reciclatge tèxtil, no? Em falten uns pedaçets que estan, ara els muntarem. A nivell de plantilles, realment és la part que més temps s'emporta. De les plantilles que vam posar, no sé si algú s'ha descarregat i s'ha tallat la del tot el que necessites és menys o la del casal Mas Guinardó. Haureu vist que tranquil·lament s'emporta una hora de curro. O sigui, és feina. Tema plantilles és feina. Llavors, m'ho invento, si per exemple estàs fent una samarreta pel teu fill o per un amic, per qui sigui, de la qual només fas una unitat, doncs el millor que pots fer és imprimir aquesta imatge, buidar-la amb cúter, a ser possible haver-ho imprès amb un paper autoadhesiu, fer-ho servir i ja està. Però què passa si, per exemple, m'ho invento, estàs fent les samarretes pel comiat de soltera de la teva millor amiga? Voldràs fer, no sé, unes quantes. Llavors, us recomano moltíssim que en lloc de fer la plantilla amb un paper adhesiu, com el que us proposava que féssiu servir o que heu agafat al pack dels tallers, en aquest cas, llavors, el millor que podeu fer és agafar una radiografia. Penseu que és un residu que habitualment el retirem o el portem al punt verd. És especialment difícil de reciclar i en realitat és un material fantàstic per generar plantilles que després, a més, són rentables i planxables, són reutilitzables. És per això que us recomano moltíssim aquest material de les radiografies. Llavors, abans de començar, només un repàs molt breu als materials. Aviam, què necessitarem per fer aquest tipus d'estampació? Aleshores, evidentment necessitem el teixit, llapisos de cera. En quant als llapisos de cera, com us comentava el full de materials, em penso que ho havia esmentat en algun lloc, són, ho sento per fer publicitat, però són els plastidècors. Això és així, els plastidècors poden ser de l'Abacus, poden ser de la marca Notifixis, poden ser del qui sigui, però han de ser tipus plastidècors, imprescindible. Si agafeu tipus Crayola, que són uns més greixosos, sabeu les ceres tipus Dax? Si us dic marques, visualment sabeu què és, no? Doncs aquestes no funcionen. Quan les renteu, s'us liarà una merderada allà, horrorós, horrorós. Només llapisos de cera durs. Després, per fer-ho servir, evidentment no posarem el plastidècor i el planxarem. El que fem? L'esmicolem, traiem els encenalls fent servir la maquineta.
Jo faig servir sempre uns recipients petitets per acumular tot el polsim dels plastidècors. En quant al paper sulfuritzat, el paper de forn, dir-vos que és bastant important que no tingui textura. I després, a partir d'aquí, doncs, accessoris de tot tipus com un cúter per buidar plantilles o tisores. Veureu que jo en ocasions faig servir un pinzellet per escombrar, diguéssim, el polsims que no vull que se'm quedi estampat. Cinta de paper, gomet, cinta niu, val? La plantilla, si per exemple, no oblidem que una plantilla al cap i a la fi és una reserva, val? O sigui, és un objecte, un element, un material que el que està fent és enmascarar certa part del teixit i no permet que la pintura travessi, o sigui, que estampi allà. Llavors, m'ho invento, si de sobte tens una fulla meravellosa al teu jardí i vols estampar-la, doncs posa la fulla a sobre del teixit i estampa a sobre, val? Ja t'haurà creat la reserva que quan ho retiris ens revelarà aquella forma. Un altre truc que també hi ha és, si per exemple voleu fer servir elements naturals com seria aquest, una fulla o diferents, o per exemple, no sé, com una peça de ganxet, per exemple, un tapete, perquè ens entenguem, el que va molt bé és donar-li una passadeta d'adhesiu amb spray, perquè d'aquesta forma no se us bellugarà la plantilla. Val? Veieu que de fet sempre us estic suggerint que les plantilles vagin amb una miqueta d'adhesiu. O és un paper autoadhesiu o és l'element que sigui, però li heu posat una capeta d'adhesiu amb spray. Per què? Perquè això ajudarà a que no se us escoli per sota la pintura d'una banda, que no se us desplaci, cosa que si, per exemple, amb aquesta plantilla no tant, perquè és bastant... O sigui, són bastant clares, bastant grosses les formes. Però, per exemple, si algú s'ha retallat la plantilla, tot el que necessites és menys, ja veureu que és una plantilla molt, molt, molt fotuda, perquè la tipografia és molt fineta. Vale? Us l'he posat amb tota la mala intenció. Ho sento, ho dieu-me si voleu. Llavors, anem a començar. A sota d'aquest teixit, què tinc? Tinc una taula normal i corrent que simplement a sota he posat un cobrellit i un full de paper craft, res més. Val? Més que res per no tacar. Llavors, com jo ara estic estampant simplement un pany de teixit, o sigui, no és una samarreta, per exemple, ho faig així directament. En el cas que estigueu estampant una peça de roba, recordeu-vos sempre, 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 entre una cara i l'altra, al mig poseu o paper de diari per reutilitzar-lo, o paper craft, o un cartró, el que sigui. Sempre al mig alguna cosa, perquè podria passar que hi hagués un moment que hi hagués tant pigment, tanta pintura, diguéssim, aquí, que s'escolés i us taqués la part de sota. I no volem això. Val? Vinga, comencem. Tothom encendrà la planxa de mentres a la màxima temperatura que permeti el teixit. Agafeu-vos un o dos colors de plastidècors, val? Jo em vaig preparant aquí al costat el paper de forn. Llavors, vinga, va. Primer tastet de l'estampació amb ceres. Tan senzill com fer això. Mireu, us agafeu, a veure, com va aquesta càmera? Així, va. Us agafeu la maquineta i comenceu a fer punta per tota la superfície del teixit, val? Tal qual raja de la maquineta. Del sacapunta, si tenim algú de fora i no sap què vol dir maquineta, vale? Tal qual. Ho posem així. De fet, vaig a jugar amb dos colors, val? Posaré dos tons. Penseu que totes les peces que anirem produint ara amb aquestes petites mostres, estaria molt bé que no es convertissin en un residu. Val? Qualsevol pany de tela pot servir després, no sé, per forrar una llibreteta, per fer-te un petit quadre tèxtil, per fer-te un petit patchwork, no sé, sempre tenen possibilitats. Aleshores, simplement he posat la punta del plastidècor aquí, mireu. Ho veieu millor ara? Tal qual, és que no té més, Vinga, tornem aquí. Val. El següent que faig és posar a sobre el paper de forn. La planxa s'ha anat escalfant i aleshores, indicacions per planxar. Penseu que això va de posar-ho a sobre. El que no faig és arrossegar. Vale? O sigui, un cop està la planxa posada sobre la superfície, no l'arrosseu com si estigués planxant de debò. L'únic que vull fer és fondre aquests trossets de llapis de cera. Només vull desfer-los. Ho vaig posant per sobre. El bo d'aquesta tècnica
és que o sigui, es va veient ràpidament si s'ha desfet o no el llapis de cera. Per exemple, mireu, veieu que aquí comença, o sigui, ja s'està transparentant, diguéssim, la punta que he fet? Val, doncs el que sempre podeu fer és, ho planxeu, quan veieu que s'ha quedat així com ben enganxadet, no com aquí, que encara no està planxat, observeu? Veieu que està com una mica suelto encara? Doncs aquí insisteixo una mica més. Val. El tema és, a veure, per exemple, em centrarem en aquesta, que és grossota, ¿vale? A veure com us ho ensenyo. Aquesta. Jo ara, amb la calor, el que estic fent és que es desfaci, oi? Doncs mireu què passa si ho escalfo molt, molt, molt. A veure si es veu en càmera. Comença a córrer la pintura. O sigui, per exemple, aquí tenia un color ocre i un color marró més fort, oi? Us deia abans que, sobretot, no ho escampéssiu, o sigui, no féssiu això que estic fent jo ara, apretant, perquè si us pot arribar a barrejar massa el color i a fer-vos una cosa com una mica lletja. Mira, ara ho aixeco. Aquí que s'han barrejat els dos colors, això segurament no ho volíeu. Quan feu això, ara, per exemple, jo tinc aquest tros de teixit, però imagineu-vos que tinc, no sé, una coixinera, una cosa que sigui més gran. Sempre us diria que al final de tot, quan ja hagueu vist que s'ha fos més o menys tot el llapis de cera, ja estic fent una repassada, el que va molt bé és fer-li una passada final per tota la superfície, de cara a que quan retireu el paper de forn, absolutament tot tingui més o menys la mateixa temperatura. I així quedarà tot amb la mateixa textura, diguéssim, amb la mateixa aparença, amb el mateix acabat. Vinga, i ara sí, això ja està. Aixequem. I en un instant hem fet aquesta estampació i de regal tenim aquest paper. Això no ho llanceu, no se us acudeixi. Això és un paper de regal preciós o per forrar coses també. Abans directament hem posat el llapis de cera tal com queia de la maquineta. Ara el que faré serà fer punta aquí, o sigui, amb qualsevol platet, un dipòsit, el que sigui. Faig punta. Faré també de l'altre color, que hi havia en aquesta composició. Mentre ho vaig fent us llenço idees. Aviam, penseu, de cara a fer servir aquesta tècnica d'estampació, coses que us poden ajudar a que quedi espectacular. Mireu, com en qualsevol història creativa, jo sempre recomano moltíssim pensar, tenir molt present quina és la paleta de color que voleu treballar. Això marcarà la diferència entre que quedi bé o que es vegi una cosa, bueno, una mica cutre, potser. És important pensar quin color tinc de base, amb quines altres peces ho faré servir. Vinga, doncs ara, a veure, ho esteu veient bé? A veure, sí? Vale, a veure, així, vale. Vaig a delimitar-me una miqueta aquí amb una cinta de pintor, cinta de paper, com una franja, val? I així comencem a posar-li més interès al tema, també. Mireu. Anem a fer, per exemple, un estampat a ratlles. Mentre ho vaig fent, jo vaig a delimitar unes quantes franges amb cinta de paper, que això ens penseu que podeu jugar amb diferents, no sé, diferents gruixos de cinta de paper. En lloc de cinta adhesiva d'aquesta, podeu fer servir gomets, que queden coses molt xules. Podeu crear patrons de repetició amb aquestes reserves. Vinga, doncs jo ara faré així com dues franges. Us canvio la càmera i ara, en lloc de fer servir la punta del llapis de cera com ho havíem fet abans, ara el que faig és esmicolar-la amb la mà i posar-la com si fos pols a sobre d'aquestes franges que havia marcat. Aleshores, com sempre que treballo amb reserves, cosa a tenir en compte. Primer, la línia de tall entre el que et marca la teva reserva i on comença el teu teixit a l'aire, bueno, teixit o fusta o el que sigui, com qualsevol reserva. La línia de tall ha de quedar
molt ben marcadeta. I això com s'aconsegueix? Número 1, adherint molt bé la cinta de paper. O sigui, no és posar-ho simplement a sobre. Ha de quedar ben enganxada. I punt número 2, en aquesta línia de tall entre això i això ha d'haver-hi producte, ha d'haver-hi punta del plastidecor, del llapis de cera, perquè si no, quan jo retiri la reserva, la cinta de paper, no s'entendrà que està emmascarant una zona. Llavors això, feu vosaltres també a casa. I de debò, no sé si per casualitat hi ha alguna mestra per aquí, algú que faci activitats amb nens, feu amb ells, al·lucinen. Jo aquesta tècnica la vaig provar, em sembla que ja farà com 12 anys o alguna cosa així que me la van ensenyar. I el primer cop que me la van ensenyar vaig pensar, uala, és màgia. A més, és una forma de reutilitzar llapisos de cera si no els estàs fent servir. Qualsevol peça de roba que tinguis tacada, ja he fet abans, cada cop que se'n tacava una peça de roba, ara diria paraulotes, és igual, ho maleïa tot, però ara de fet quan se'm taca alguna cosa penso, guai, mira, ja tinc una excusa per estampar. I això es tracta de fer una estampació a sobre la taca i fora drames. És una forma d'allargar la vida de tota aquesta roba i deixar de seguir engrossant la pila de deixalles tèxtils que, si et comences a llegir els números s'espanten, la veritat. Veieu què estic fent ara? Estic traient qualsevol polsim que no estigui on jo vulgui que estigui. Més que res perquè com el planxi no se'n va mai més. Vinga. Doncs agafo novament un altre paper. Penseu que així com us estic insistint tota l'estona en reutilitzeu els teixits, reutilitzeu fins i tot el paper, un cop s'ha fet servir per estampar. Una cosa que no es pot reutilitzar de cap manera és, un cop aquest paper s'ha fet servir per estampar alguna cosa, no podeu tornar a fer-lo servir per planxar amb uns altres colors, per exemple. Perquè si no us tacaria de les restes de l'altre color que tenen a sobre. Llavors, així com abans us deia, és molt important que no arrossegueu la planxa. Ara, si ho feu servir així, esmicolant la punta, o sigui, fent com pols, encara més. Perquè ara és més fàcil que es desfacin els colors i que es barregin i que no quedi bonic. O sigui, jo només vull taques de color. No vull barreges de color. M'explico? Enteneu la diferència? Perquè no queda maco, o sigui, no és com una aquarel·la, perquè ens entenguem. Vinga. Tot ben planxadet. Així. I ara una repassada final. Aviam, el bo és que pots anar aixecant això i anar veient si ha quedat estampat o no. Observareu que hi ha un moment que si aixequeu el paper hi ha zones que estan com brillants i unes altres que queden com de color mate. Fins que no estan una miqueta... Aquesta, per exemple, a mi m'ha quedat una mica... Bueno, aquí tinc un raconet que m'ha quedat una mica mate. Això significa que necessita una miqueta més de planxa. Ha quedat tot una miqueta brillant. És la forma d'assegurar-se que ha quedat bé a dintre del teixit, ben estampat, això. Vinga, ara retiraré la reserva. I gràcies a que ens havíem pres la molèstia d'assegurar-nos que les zones on acabava la cinta de pintor i començava el teixit estaven carregadetes de polsim de llapis de cera, doncs han quedat unes línies superdefinides. A veure. Veieu que bé? Vale, mireu. A comentar. Aquí tinc aquestes formes que molen molt, O sigui, de fet, em recorden una mica... Sabeu que ara està molt de tendència al terrazo de tota la vida? Em recorda una mica aquest tipus de grafisme, no? És molt maco. Fins i tot de vegades us pot recordar també com a esclatades de color tipus polo o alguna cosa així. O sigui, es pot donar un rotllo molt, molt, molt bonic. En canvi, en aquest, fixeu-vos, veieu que és com un motejat? Seria més com un puntillismo, un rotllo així, val? Penseu que si realment voleu acabar d'omplir-ho tot, que cobreixi tot com si estiguéssiu fent servir una pintura tèxtil, el secret és simplement fer servir el polsim, que sigui molt, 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 molt finet,
i fer una capa, planxar-ho, observar, veure si en alguna zona ha quedat una petita clapa que encara vols acabar d'omplir amb més punta del llapis de cera. I d'aquesta forma acabes per omplir-ho tot. Per cert, més idees. Sempre que feu servir reserves, de fet, això, off the records, tant per aquesta tècnica com per qualsevol, les cintes de pintor després d'haver estampat a sobre el que sigui, són com washi tape supermolón, eh? No sé si ho veieu. És xulíssim. Això tampoc es llença. Val? Bueno, en fi. Espero que tingueu cases molt grans per guardar tot el que generareu. Ja m'ho guardo aquí al trípode. Vale. Més cosetes. Ja hem vist el tema de veure com queda estampat el llapis de cera tal qual cau, ja hem vist com queda aplicat si ho fem servir com un polsim, si volem que quedi absolutament tot ple. El truc és aquest, capeta fineta de polsim, planxo, miro on queden clapes, on queden buits, torno a posar allà com si fos sal, poso uns gromollets més allà a sobre i ja està. Llavors, de fet, també podeu fer... A veure, anem a fer un animal print, va. Agafaré marró i agafaré també una mica de negre. Vinga, va. Per exemple, començo fent puntes, dos colors amb els quals vull crear aquest animal print, l'estampat animal, que això de tant en quant sempre està de moda. I és que és la tonteria més grossa del món, però és xulíssim, queda molt bé. Vinga, vaig a fer una taqueta només, d'animal print. Poso aquí una mica. Val? I ara em direu, i ara què? Al costat poses una muntanyeta de negre? No, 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 no. Perquè una de les característiques d'aquesta tècnica, d'aquest tipus d'estampació, és que funciona per capes. Si jo aquí poso el marró i el negre de cop, se m'embarbussarà, és que em quedarà una taca lletja, no m'agradarà. Ho vull polit. O sigui, que ens fem les coses a casa no vol dir que no siguin dignes, que no les puguem fer amb professionalitat. De fet, és una de les coses que reivindica el moviment Fes-t'ho tu mateix, que les coses que són casolanes també poden ser dignes. Aquí m'he fet una taca marró. Doncs ara així també. A la babalà, em faré al costat una miqueta de punta negra. Imagineu-vos que això ho faig, no sé, amb una coixinera. O amb la peça de roba que vulgueu personalitzar. Vinga, va. Una miqueta de negre. També l'esmicolo amb les mans. Veieu que compacte ha quedat la taca marró? No tinc forats, com em passava aquí a dalt. Aquí m'han quedat forats perquè posava com molt separadet el polsim de plastidecor, de llapis de cera. En canvi, aquí no. Vinga, i ara posaré una mica de negre, superposat, clar que sí, però un cop ja he fos el marró. No pretenc fondre'ls alhora. A veure, i ara em sobrarà això, no vull que em quedi aquí. Vinga, poso el paper de forn. Hi ha persones que he vist que fan això amb un full normal i corrent. No us ho recomano. No us ho recomano, val? Més que res perquè estem treballant amb uns llapisos de cera que són molt greixosos i pot ser que s'ho taqui la planxa. A veure, que no hi ha major drama que després passar-li el fregall, però és millor no carregar-te la planxa. Mireu, aquí està passant una cosa interessant. A veure, veieu que aquí hi ha com un foradet enmig del negre, que es veu una miqueta al marró encara? Aquí el que faré serà tornar a fer punta una miqueta al negre i acabar d'omplir aquest foradet. A més, aquí el que em passarà segurament, que això és una cosa que vosaltres també anireu detectant a mesura que treballeu amb diferents teixits, és que de vegades queda com molt rígid. I clar, la idea és fer una estampació que després te la puguis posar i que no vagis incòmode. A veure. Ara torno a planxar el trosset on he posat una miqueta més de llapis de cera per acabar d'omplir aquell forat que se m'havia fet enmig del negre. Veieu? I així, a poc, puc anar fent com un animal print, fent diferents taques. A veure on està aquesta càmera. Aquí. I veieu com a sota va tacant? Per això us deia, si és una peça de roba o una samarreta, sempre a dintre poseu alguna cosa. Igual que si esteu fent un estargit o el que sigui. Llavors, una cosa interessant que està passant aquí també és que com he posat bastanta punta de llapis de cera, això ara mentre està calentet no ho noto gaire.
però quan es refredi és possible que quedi molt, molt rígid i fins i tot que pugui que se'm quartegi. Val? Solució a això, perquè això li passa a molta gent moltes vegades també. Tornar a posar sobre un paper, un cop hagis acabat de fer l'estampació, fins i tot és una plantilla, encara que sigui una plantilla podeu fer-ho també. I llavors tornes a planxar a sobre amb un full de paper d'aquest de forn, paper sulfuritzat, i veieu que el paper s'emporta l'excés de pintura? Doncs és un truc. D'aquesta forma podeu aconseguir que no quedi tan rígid. Aviam, més coses que es poden fer. Hem vist com combinar colors. Una altra cosa que es pot fer a nivell d'estampació, amb aquesta i amb qualsevol pintura, és fer degradats. Els degradats els podeu fer amb intensitat o podeu fer degradats que passin d'un color a un altre. En principi no té més misteri del que ja acabem de dir, però bueno, vaig a delimitar una zona i us convido a que ho feu vosaltres també, més que res per anar pillant el punt a veure com es van desfent els llapisos de cera, si sou de planxar massa, de posar poc, d'anar agafant el punt en la tècnica. Llavors jo aquí vaig a delimitar un parell de zones, amb una faré un degradat d'un color amb un altre, i a l'altre faré un degradat d'intensitat, simplement. Feu, és divertit, és xulo, us pot donar opció a fer coses com molt fines després, i penseu que aquesta tècnica d'estampació podeu aplicar el que vulgueu. Per exemple, jo als tallers sempre ho deia i la gent es reia, però es queden boníssimes. Les calcetes decorades amb això són xulíssimes. Penseu que és una tècnica d'estampació que resisteix molt bé els rentats, o sigui, podràs rentar-les molt bé. Diguéssim que l'única limitació que tindria és que un cop t'has personalitzat una peça de roba amb aquest tipus d'estampació, després la zona que està estampada no es pot tornar a planxar, no sé que tornis a posar a sobre el paper de forn. Vinga, va. Per exemple, en aquesta vull passar del marronet, o sigui, aquí tindré molt marró, a l'ocre, a l'altre color, així més mostassa. I amb aquesta el que faré serà degradat d'intensitat. Això és com posar sal, de debò que és que no té cap misteri. Ho vaig omplint. Aneu provant a casa també. A veure. I de debò, si algú està en contacte amb petits, proveu, això és la típica activitat de casal moltes vegades, no tan elaborada, però sí que es pot fer perfectament amb nens a partir de, no sé, amb 8 anys perfectament ja poden estar planxant, amb compte. I potser la part de retallar cúter és la que has de tenir més paciència, però no té cap misteri. Aviam, amb un estic fent degradat d'intensitat i amb l'altre faré degradat de color. Vinga, doncs aquest color ja el tinc preparat. I ara acabaré d'omplir l'altra banda amb el mostassa. Ho estic fent tot a 2 tons, però compteu que podeu incloure els colors que vulgueu. A no ser que vulgueu fer una peça molt tutti colori, normalment la recomanació, fins i tot a nivell de disseny, és combinar 3 tons. Més tons ja comença a ser més difícil d'entendre, diguéssim. És com a nivell de disseny, sempre millor 3 elements o 2, o sigui, jugar composicions de 3 solen funcionar millor que les composicions de 2. Vinga, va. Això més o menys ja ho tindríem. Un paper nou. A veure. El poso a sobre i això, com va tot esmicoladet, s'hauria de planxar molt ràpid. Vinga, una passada. Veieu que simplement el que faig és posar-ho a sobre, no estic arrossegant en cap moment. I el que sí que vigilo és que per aquí la planxa no em trepitgi la zona que havia estampat abans. Perquè no se'm taqui, és per això més que res. Val. Vinga. Em penso que ja està això. A veure. Val, tot brillant, tot brillant.
D'acord. La cinta de paper, en algun taller m'havia passat que alguna persona havia estat allà planxant com si no hubiera un mañana i havien arribat a fusionar la cinta de paper amb el teixit, que això sembla molt bèstia, però es pot arribar a fer. No s'amoïneu si us passa això algun cop, perquè al cap i a la fi, quan rentes la peça de roba, com és cinta de paper, què passa amb el paper? Doncs que es desfà. Bueno, doncs aquí ho veieu aplicat per crear això, un degradat d'intensitat, que vaig de més a menys, o un canvi de color, on hi ha una part on hi ha intersecció entre els dos colors. Val? Una de les coses que més m'agraden és, quan es fan tècniques d'estampació, és després quan veus peces de roba que s'estan comercialitzant, o sigui, peces de roba que s'estan venent, de sobte és com que se t'estimula una neurona creativa i vas veient coses que dius, ostres, doncs això potser m'ho podria fer, val? I mira, em sembla superpositiu, molt enriquidor també, és una forma d'empoderar-se, no?, aquesta paraula tan de moda que està ara. I ja veureu, en tema de degradats, ara no estan tan on fire, no estan tan de moda, però tornaran segur, i ja veureu que hi ha moltes coses que podeu fer vosaltres mateixes a casa, reutilitzant les coses que ja teniu. O sigui, no cal ni gastar més, ni embrutar més el planeta, ni res d'això. Bé, doncs anem a començar amb el tema de les plantilles. A veure, el que us deia abans, tant si és per fer aquest tipus d'estampació o el que sigui, de debò, insisteixo molt amb el fet que siguin plantilles amb ni que sigui una miqueta d'adhesiu. Sempre, sempre, sempre. Perquè us quedin les imatges molt més nítides i, a més, bàsicament per això, perquè us quedin les imatges més nítides i perquè no se'ls mou la plantilla i, a més, perquè no s'escola la pintura per sota. Llavors, jo ara el que faré, primeríssim de tot, és, com tinc la superfície de treball tacada, vaig a posar un paper. Val. Que, per cert, com sempre que treballes amb una plantilla, sempre es pot fer el positiu i el negatiu de la plantilla. Val? O sigui, un cop heu retallat tot això, podeu estampar omplint les parts d'aquí, les parts que van ser de color gris. O sigui, si faig servir el negatiu de la plantilla, estamparé el positiu. Val? Però l'altre també. Les restes que m'han quedat també es poden fer servir. Per això us deia que no llancéssiu res de la plantilla, que us quedéssiu amb tot. Llavors, d'una banda, vinga, que farem les dues, quedaran molt xules. Això ho adhereixo. Important que quedi ben adherit. Val? I ara, per enganxar l'altre, fins i tot, puc aprofitar la part de darrere del que acabo de desenganxar com a plantilla on he de posar els altres adhesius. Perquè si no, aquesta tampoc és tan difícil, però hi ha vegades que són formes com més complexes que seria una miqueta difícil mantindre les posicions o les proporcions de tot. Aquesta devia venir aquí. A veure... Vinga, aquesta aniria aquí. Ho podeu anar posicionant vosaltres també. I ja us dic, està guai fer l'experiment aquest de fer el positiu i el negatiu. Queda graciós. Aquesta imatge, de fet, la vaig triar perquè vaig pensar, a veure, si la fem així amb una mida mitjaneta, amb això potser... Jo, de fet, aprofitaré aquest pany de tela per tonejar-me una caçadora texana. Me la cosiré darrere. Aviam... Així. Aquest anirà aquí. És com anar fent un puzzle, no té més misteri. I tema plantilles, realment l'única dificultat, o sigui, la part més mandrosa, diguéssim, sempre és buidar-les. Per això us deia que si en alguna ocasió heu de fer repartir la mateixa estampació unes quantes vegades, doncs feu amb radiografies directament. A veure, costa una miqueta més de tallar, O sigui, són dures. No és el mateix tallar una radiografia que tallar un paper adhesiu. Però, clar, un cop ho has fet, és que ja et durarà tota la vida. Aviam. I si en algun moment et queda un excés de la punta, el llapis de cera aquest a sobre, i et molesta una mica, t'està dificultant que es vegi nítid el disseny,
sempre pots tornar a planxar a sobre en paper de forn i retirar l'accés d'aquesta pintura. Vinga. No? Sí, així. Mira, aquesta em sembla que hauria de vindre una miqueta més aquí. Reposiciono una mica. Vinga, m'ho preparo. Això per aquí. Llavors, d'aquesta plantilla hi havia uns bocinets molt petits que sobraven, que també són necessaris si volem reproduir la mateixa imatge. Així que també els hauré d'adherir. Perquè si no, no seria fidel a la imatge que estàvem fent. De fet, si comenceu a treballar, bueno, si heu treballat ja en plantilles, coincidireu amb mi que arriba un moment que acabes simplificant sempre el que estaves tractant d'estampar. Per exemple, les os, jo sempre que faig missatges tipogràfics, les os, la rodoneta del mig, me la carrego. És tot una única rodona. I en línia amb això, a veure, mireu, mentre vaig acabant d'enganxar això, us comento, sempre que vulgueu fer missatges, o sigui, plantilles de missatges, vau veure que us recomanava una pàgina web que es deia Dafont? És meravellosa. Tenen moltíssimes tipografies, les podeu descarregar de forma gratuïta. A més, té un petit visualitzador, o sigui, previsualització del teu text amb aquella tipografia. Això sí, tracteu sempre d'agafar tipografies que siguin ampletes, perquè les que són molt finetes, almenys al principi, no us les recomano, perquè donen molta feina. I és molt fàcil que se t'escoli la pintura per sota, encara que estiguis fent servir una plantilla amb adhesiu per sota. Vinga, jo vaig acabant d'enganxar aquesta. Vinga. Primer de tot, a veure, tenir una d'aquestes, un mat de tall, imprescindible, de debò, hi ha molta diferència. Hi ha qui talla sobre una fusta, hi ha qui talla sobre un suro, tots hem fet el punky, però és que amb això hi ha molta diferència. I després, el cúter, que sigui un d'aquests, de tipus bisturí, i ben net, ben esmoladet, diguéssim. Un cúter de bricolatge us pot fer... A veure, si és l'única cosa que teniu, endavant, Vull dir, que mai la falta d'un material us talli les ganes de crear, però... a ser possible tenir un bisturí d'aquests. No són gens cars, de debò els venen a qualsevol papereria. A veure, gràcies. Vale. I poc més. Una altra cosa que també us pot influir a l'hora de fer aquesta estampació és el fet que, si per exemple, jo aquí estic treballant a sobre d'una taula a la que li he posat un cobrellit, dues capes només de teixit, diguéssim, i aquest paper craft. Imagineu-vos que m'hagués posat un cartró molt gruixut o que hagués posat massa capes de teixit per protegir la taula. Què passaria? Que això seria molt tovet. Si és massa tou, el que passa és que les plantilles no queden bé. Ha de tenir el seu punt de rigidesa a la base. Si és massa tou, es comença... És més fàcil que no quedi ben adherida a la plantilla, que s'escoli per dintre la tinta. Ja vaig acabant, Mentre vaig acabant d'enganxar tot això, us comento més coses. Aviam, hi ha una cosa sobre la que no hem parlat, que és què passa si el que voleu fer és una estampació sobre un teixit molt fosc? Si voleu estampar sobre de negre, per exemple. Doncs us diria, feu una prova abans de començar, perquè us pot passar, segons el teixit, que no es vegi gaire bé després el llapis de cera. Penseu que fins i tot agafant una capsa del mateix fabricant, jo què sé, dic marques, perdoneu, però dic marques. Per exemple, imagineu-vos, teniu una capsa de llapisos de cera de Carioca, que dius, molt bé, són totes del mateix fabricant. Totes més o menys es veuran igual d'intenses, no? Perquè segons el fabricant de la pintura doncs tindran més pigment, menys pigment, no? Bé, doncs resulta que no és així. Sempre feu una prova perquè pot passar que no es vegi bé. Jo he estampat moltes samarretes negres amb textes en blanc. Aquí cadascú té les seves aficions. Les meves són les samarretes així amb missatge. I habitualment es veu bé, però sí que m'ha passat de vegades, sobretot amb dessuadores, que no s'acaba de veure un blanc intens. Aleshores, què faig en aquests casos?
faig una primera estampació, una capeta, amb polsim blanc molt finet, molt finet, molt finet. I quan he acabat, el que faig és tornar a passar una miqueta de polsim molt finet per sobre. Val. I ara, amb aquesta imatge, amb aquesta plantilla, aquí obtindré el positiu de la forma. O sigui, el que estava imprès en gris abans a la fulla. Llavors, amb aquesta està molt clar, no? Doncs ho ompliré i ja està, no? I tindré això que aquí ho veig en gris, doncs aquí ho veuré amb el color que jo hagi fet servir. Tot bé. Però què passa amb aquesta? Clar, jo aquí estic ocultant precisament les zones que aquí tenia impreses. O sigui, el que estaré estampant serà al voltant. Llavors, puc fer una estampació que sigui així com que no tingui límit, com que voli, com això que no estigui delimitada, o puc delimitar-la amb la cinta de pintor. Aquí cadascú, com més li agradi. Jo, de fet, sí que la vaig a delimitar perquè m'agrada més. A veure, com ho poso perquè ho veieu? A veure, cap on és això? Així, quiet. Vale. Vinga. I per estampar-ho, jo faré servir una barreja de colors que tinc després d'haver fet molts tallers com aquest. Sempre m'he anat guardant les restes dels alumnes. I tinc com una barreja tutti colori que queda xulíssima. Això s'ho podeu fer a casa. Per cert, mentre vaig acabant de preparar això, si teniu picadora a casa, de la cuina, i piqueu els llapisos de cera, obtindreu una altra forma, o sigui, com una altra textura, digués, un altre acabat del tipus d'estampació. Són com petites, són com puntets, queda molt bonic. Queda molt xulo. Això sí, la picadora, després per rentar, és un tema, Queda bastant tacada. Vinga, ja acabo d'emmarcar-ho amb això. Vinga, i ara sí. Ben apretadet tot. Sovint podríeu tenir la temptació de dir, doncs ara planxo la plantilla abans de posar sobre el llapis de cera. No ho feu, ni se us acudeixi. Ni se us acudeixi perquè queda menys nítid. No sabria dir-vos per què, no soc física, no sé què passa exactament aquí dintre amb l'adhesiu, la temperatura i el teixit, però no és una bona idea. Doncs vinga, com si fos sal. Vaig posant per sobre. Aquí com que sí que tinc un polsim molt finet, que a més s'ha anat esmicolant aquí dintre del pot, sí que és important que no arrossegui gens, O sigui, haig d'anar molt de compte amb la temperatura, o sigui que la planxa no em cremi massa els colors i no se'm licuïn, perquè si no podria passar que es perdés que em quedés un color barrejat, que acabaria sent com un marró així bastant lletget, més que no pas colors definits. Sempre és millor posar poquet, planxar, aixecar el paper i veure què passa, que no pas posar moltíssim i després de sobte dir m'ha quedat lleig, perquè un cop t'ha quedat malament, un cop s'ha desfet la punta del llapis de cera, és que no hi ha marxa enrere, és imborrable. Llavors, per això, quan acabo, sempre pinzellet, o si voleu bufant, però sempre retirant els polsims que no vulgueu que estiguin a la resta del teixit. Vinga, va. Planxada final. Paper de forn a sobre. I això va d'anar escalfant el polsim, ja està. No sé si comenceu a veure aquí, sembla confeti. És que queda xulíssim això de la barreja dels colors. Vale. Ho repasso per tota la superfície.
Llavors, per exemple, aquí no, aquí em falta planxar una miqueta més. Aquí no s'ha quedat de color brillant, això vol dir que no està enganxat. Vaig repassant. Ho aneu observant vosaltres a casa també? Que si no es queda enganxat, queda un color més mate? Per aquí ha quedat ben estampat. Per aquí també. I aquesta és possible que necessiti una miqueta més per aquí, per exemple. Vaig acabar d'omplir forats, diguéssim. Sobretot a les parts on hi ha plantilla, més que les vores, que he delimitat amb cinta de pintor, m'interessa sobretot les parts amb el paper, amb la plantilla que hem retallat, que hem buidat amb el cúter. A veure, vaig omplint, i aquest una miqueta més també. No té més. Després de fer això ja podreu fer mandales també, tu. Perquè sembla que no, però has de tenir una tensió i una precisió. Vinga. A veure, mentre anem fent això, us preguntareu, potser, per què fem això reutilitzant llapisos de cera en lloc de fer-ho amb pintura tèxtil directament, que et compliques menys la vida, suposo. Doncs mireu, el primer motiu, evidentment, és això, reutilitzar llapisos de cera que s'estiguin sense fer servir. Després, quan estan pasteixits amb pintura tèxtil, que és meravellosa, o sigui, cada cosa té el seu, has de tenir en compte que el teixit ha d'estar completament net, sense restes de suavitzant i sense apresto, no sé com es diu en català. O sigui, està immaculat el teixit, no pot tenir cap producte químic. En canvi, amb això pots planxar directament. Més coses. Un teixit estampat amb una pintura tèxtil t'aguantarà rentats com a molt de 40 graus. En canvi, això ho aguanta tot. És que és imborrable. No se'n va ni que vulguis. És més resistent, bàsicament. Doncs, per exemple, per davantals de feina, per roba per nens... Això sí, roba que no hagis de planxar després, eh? Vinga, vaig retirant-ho tot. I ja veieu que queden les formes super nítides. Per retirar la plantilla us anirà molt bé també ajudar-vos a això del cúter. Perquè hi ha vegades que realment acabes sense veure on estava el paper. Ho has cobert tant amb la punta del llapis de cera que és que es perd la sensació. Bé, he de dir que a càmera veig que no llueix gaire, però en realitat aquí en directe està quedant preciós, eh? Ha quedat superbonic. I anem a retirar l'altre. A veure... I amb aquesta em faré com un aplic per la texana, per la caçadora, quedarà superxulo. A veure, vaig retirant. Ja us dic, pot passar això, que un cop has posat tanta punta de llapis de cera a sobre, quan vulguis retirar-ho, que realment és que no vegis ni on està el paper. Però si vas rascant amb la punta del cúter, ho podràs anar retirant. Ho notaràs amb més facilitat, que s'aixeca, vaja. Així. Vinga, i acabo de treure aquests dos bocinets i ja estarà. Aquest. I aquest. I aquestes reserves també fora. Vinga, va. Observeu que té un punt de rigidesa, també? Veieu que està com una mica cartronat, encara? Val. Dues coses sobre això. Primer, tenim el truc de tornar a planxar a sobre, ja havent tret la plantilla, només amb el paper de forn, i si no, compteu que també, a mesura que... Bueno, de fet, a la primera rentada pràcticament ja perden tota la rigidesa, aquest tipus d'estampacions, i queden com molt, molt integradetes amb el teixit. Queden molt bé, queden molt foses, com si fos una pintura tèxtil, perquè ens entenguéssim, val? Mira, amb això no ens enganyem. Jo crec que posis la pintura que posis, si rasques,
se te n'anirà. Aquesta tècnica, per exemple, si voleu portar-la a altres materials, saps on queda molt bé? A la fusta. Sobre fusta queda superbé. Fusta sense vernís, perquè estigui ben porosa. Perfecte, sí, queda xulíssim. De fet, amb gomets és molt fàcil fer com estampats, perquè els vas escampant per tota la superfície, llavors tires el polsim de llapis de cera per sobre i queda molt guai. Sí, tant. És que el tema és que no se'n va. És que encara que vulguis no marxarà aquesta pintura, no destanyeix. Com a moltíssim el que et podria passar és si has estampat, per exemple, unes malles elàstiques, o sigui, un teixit elàstic, i li haguessis posat molt llapis de cera a sobre, amb el temps el que et pot passar és que es quartegi una miqueta, però res més. És que no se'n va. Que és el problema i la meravella de la tècnica, diguéssim. Afegir un missatge final abans d'acabar. Primer de tot, si qualsevol dia estampant això o qualsevol altra cosa teniu algun dubte, no us talleu i escriviu-me, de debò. A mi em flipa fer coses i em flipa compartir-ho amb altres persones i compartir batalletes. O sigui que qualsevol cosa escriviu-me via Instagram o per l'email o el que sigui. Després, aquí al casal Mas Guinardó, qui sigui de la zona, hi ha activitats meravelloses. De fet, avui ha sigut molt xulo entrar per la porta, que sí, Cristina, que ja comença a haver-hi moviment. És molt maco, perquè és que al final no hi ha pandèmia que et pugui aturar les ganes de fer coses i de sigui cultura o creativitat, el que sigui. Ens mantenim intactes amb aquesta curiositat, afortunadament. I també afegir que avui hem fet aquest tipus d'estampació amb llapisos de cera, però és que de debò hi ha 200.000 tècniques per allargar la vida de la roba que no estem fent servir. I si no podem allargar la vida, a veure, ara tenim el Renova la teva roba una mica aturat pel tema de la pandèmia, però tireu de segona mà, feu donacions, sisplau, que no es converteixi en un residu. La indústria de la moda és la segona més contaminant ara mateix. És una animalada. Jo no em sé els números de memòria, però és algo així com que ara estem consumint, no us exagero, com 200 vegades més moda que no pas fa 30 anys. O sigui, és que és una aberració. No té lògica. No és possible que seguim així. I amb tècniques com aquestes, i aquí toca l'estructura i customitza la roba canviant, no sé, doncs una camisa amb una faldilla, i aquí el que fa és estampar per ocultar taques o per posar-se més al seu gust una peça de roba que no feia servir. O sigui, tot val a l'hora d'allargar la vida de les coses que ja estan fabricades i deixar de seguir creant de noves, perquè és que n'hi ha moltíssima ja fabricada. I al tanto, no estic en contra dels petits creadors, ni molt menys. No tothom té la capacitat creativa per reinventar el que ja té o el que hereda dels seus familiars, i es necessiten petits creadors i gent que està fent les coses de forma molt sostenible i molt ètica, amb les persones i el planeta. Però les persones que estem per aquí, hosti, una miqueta d'inquietud creativa sí que tenim, i és que això és un do, i això ho hem de contagiar tothom que tenim al nostre cercle, i ni que siguem les converses tontes d'ascensor, o si tu digueu-li a tothom, feu-ho saber a la vostra gent que som capaços de fer moltíssimes coses amb les nostres mans i de reduir el nostre impacte ambiental amb les coses que estem creant, amb les coses que fem. Així que, gràcies per estar aquí, per tenir ganes d'aprendre. Ole, molt bé, Mary! Mari! Muy bien, muy bien. Gràcies per tenir ganes d'aprendre i per tot el que això significa. Poc més.